som la Salomé i la Carla. I venim del col·le FEDAC Castellar. Hem recollit algunes preguntes sobre la intel·ligència artificial. Rondant per tot Castellar, buscant tot tipus de persones per saber les seves opinions. Què penses de la tecnologia d'avui dia? És que tenim la tecnologia està avançant ràpidament, vale? I cada dia, saps? O sigui, va a més. I tu creus que passarà alguna cosa amb aquesta tecnologia? Jo crec que a vegades n'estem fent una mica un abús i sobretot la joventut estem fent un abús de la tecnologia i n'estem fent un sobreús més que abús. Aquest canvi, tu creus que necessitaríem la tecnologia abans o podríem viure sense ella? Ara, avui dia ja necessitem la tecnologia, però està demostrat, jo tinc 46 anys, que fa 20 anys vivíem igual amb menys tecnologia. Amb la qual cosa, saps? O sigui, està bé que avanci, igual està avançant ràpidament i a vegades igual l'hauríem de posar algun paràmetre per contenir-la una mica o per adaptar-nos a la tecnologia, saps? A la velocitat aquesta de canvi. Què penses de la tecnologia d'avui dia? Que està molt bé, que ajuda molt a la gent. I tu creus que passarà alguna cosa amb aquesta tecnologia? Home, si estem al tanto, no. Vull dir, si anem controlant les coses que no s'escapin, no. I tu creus que aquest canvi que hem fet és bo? Sí. Hola, Biel. Hola. Què opines sobre la intel·ligència artificial? Doncs que és necessari que els humans no podem fer tot i els robots i els mòbils ens facilitaran l'ajuda i ja que ha millorat molt tot. Què creus que passarà dels humans, de la nostra existència, amb els robots? Doncs que seguirem, però a empreses, fàbriques i tot això, doncs jo crec que els humans no treballaran tant com els robots. Què creus sobre la baralla que estan tenint avui en dia els adolescents amb l'Android i l'Apple? Doncs sí, s'hauria que restringir, ja que moltes persones pensen coses d'altres persones sense cap dret i això és molt dolent. Hola, Elisa. Bona tarda. Què opines sobre la intel·ligència artificial? Bueno, és una mica ampli el tema en si, no? Sí. Jo crec que ben utilitzada es pot fer servir molt bé i ens ajudaria molt a tothom. Però darrere han d'haver unes normes ètiques i morals que tot això estigui ben gestionat, perquè mal utilitzat pot anar molt a la nostra contra. Bon dia, Pol. Avui et preguntaré unes preguntes sobre la intel·ligència artificial. Què penses sobre ella? Bueno, jo crec que és una tecnologia que ens permet avançar com a societat i suplir necessitats que tenim i, per tant, ens afavoreix molt. Anys enrere, tu creus que necessitaríem la intel·ligència artificial? Bueno, jo crec que avui en dia veiem que és molt necessària i llavors si fa 10 anys ens ho haguéssim preguntat potser ens haguéssim dit alguna cosa superdescabellada, però sí, jo crec que és molt necessària. Tu creus que d'aquí uns anys passarà alguna cosa amb aquestes intel·ligències? En el sentit de que ens quedem sense treball o es tornin boges, no sé. Bueno, potser hi ha algunes feines que ara mateix estan fent persones humanes que acabaran sent substituïdes per la intel·ligència artificial, però també se'n generaran de noves feines per ajudar a gestionar, a arreglar la intel·ligència artificial. Llavors, jo crec que serà una mica un balanç. Hola, com et dius? Hola, el meu nom és Paula Narbona. Encantada, Paula. Què opines sobre la intel·ligència artificial? Opino que avui en dia està molt avançada i que influeix molt a les nostres vides. I sobre la batalla que tenen avui en dia els adolescents amb Apple i Android? Bueno, jo crec que les dues marques són bones, però jo opino que Apple està per sobre, ja que és una tecnologia insuperable, és com única. Bueno,
Doncs una de les conclusions que hem tret és que els adolescents acostumen a pensar, i els adults sempre pensen, que la intel·ligència artificial ha ajudat molt, oi, Salomé? Sí, la veritat és que hi ha persones que els adults normalment pensen que no ha ajudat molt perquè hi ha moltes persones apallades al mòbil i els nens no pensen el mateix. També hem opinat que és una mica tonta la batalleta d'Apple i Android i que sí que és veritat que en els adolescents estan molt més enganxats en els ordinadors avui en dia, llavors sí que també és una mica dolent la intel·ligència artificial, llavors l'hem de saber moderar. Moltes gràcies per la vostra col·laboració, us agraïm les vostres opinions. I properament passarà un grup que entrevista un youtuber molt famós de Catalunya que es diu Roc Massaguer. Adeu! Adeu!